Doncs jo he viscut en una família, a casa meva sempre sonava música i als 4 o 5 anys el meu pare em va començar a ensenyar com a tocar la guitarra i tocava el piano amb el meu germà, que ens feia classe una tieta del meu pare, així com introducció i tal. I un dia vaig anar al Palau de la Música, diria que era el Palau, que tocava el meu avi amb una orquestra, que era un dels que tocaven a l'orquestra del Palau, i vaig flipar molt. Me'n recordo la sensació de nena d'estar escoltant aquella orquestra i dir ufa, jo vull estar allà dins sentint el que és formar part d'una orquestra i tocar. Llavors vaig començar amb el violí i des dels 6 anys o així fins ara doncs m'encanta i no sé fer una altra cosa. O sigui, no puc entendre la meva vida sense el violí, diguem. És una pregunta una mica complicada perquè diguem que la música que he sentit més al llarg de la meva vida és la música que he sentit a casa, que és la música que feia el meu pare. En quant a referents violinísticament parlant, sí que a nivell clàssic hi havia el Yehudi Menuhin, que m'encantava, la Anne-Sophie Mutter, com violinistes molt de pes, però tampoc me'ls he mirat molt, perquè el que m'agrada és com rebre l'impacte d'un músic i després fer-m'ho meu, o sigui, no obsessionar-me ni repetir molt amb un patró, perquè al final no deixes que la teva veu surti si repeteixes, si sents moltes vegades algú, no? I de fet, m'agrada molt el silenci. Jo treballo de la música, però m'agrada molt el silenci, el necessito. I tampoc he sigut d'escoltar molta música clàssica. Podia escoltar des de Silvio Rodríguez, Metallica, Ahmad Jamal... Vull dir que he tocat a la meva vida molt... He rebut com moltes influències de músiques molt diferents i crec que més que referents el que tinc és, com t'ho diria, que les influències que jo tinc com a violinista no són de violinistes. Igual un solo de bateria que em va impactar per la seva força, allò després et surt amb el violí, una veu molt dolça que diguis, ostres, també buscar-ho amb el violí. Buscar com tots els instruments que jo sento que m'impacten, buscar què puc fer jo amb el violí per transmetre allò, que és bàsicament energia, no és tan tècnica d'un instrument, sinó el que t'afecta és això i la vida, el que et passa a la vida. Mira, el violí crec que és, com suposo que et dirà qualsevol músic amb el seu instrument, és un company de vida. Fa molts anys que ha passat de ser un objecte a algú en vida i company de vida em refereixo a, igual que tu estàs viu i tens experiències, per mi el violí significa por, significa hostilitat, però també significa tendresa, passió, amor, lluita, descans. O sigui, jo crec que el violí és, per mi, un mirall del que jo soc. Llavors, al final, quan tu ets músic i tens un instrument a les teves mans, l'instrument ets tu. Llavors, ja no és si és difícil o no, és com és difícil viure, de vegades sí, de vegades no. Passa a ser una cosa que és molt difícil d'expressar en paraules. Per això jo crec que la música és música, perquè no es pot dir en paraules. Jo el que diria primer és fes-ho si tens ganes, perquè hi ha gent que igual vol aprendre a tocar amb unes expectatives o amb el que s'espera o el que ell espera, de veure's la imatge d'ell tocant. Bueno, doncs t'imagines que és una cosa i llavors que no sigui per res mental, que siguin ganes, que vingui de les entranyes i que diguis jo això vull provar a veure què és i que estiguis obert a tot el que l'instrument et pot mostrar, que de vegades és molt dur i de vegades és molt gratificant. Crec que no hi ha una edat. Jo tinc alumnes des que comencen molt petits fins a adults i la dificultat no és tant en relació a l'edat, sinó si et permets viatjar pel que l'instrument et dona, o sigui, tots els reptes que et planteja, les dificultats
personals, emocionals i psicològiques que un instrument et posa davant. Clar, és que t'ensenya moltíssim, és quasi una teràpia. Llavors, si tu tens ganes de travessar allò i ser sincer i coherent amb tu mateix, endavant a qualsevol edat. Hi ha molta gent que em diu és que el meu cos, és que un adult és més rígid. No té per què. Quan toques un instrument hi ha com molts talents que es desperten. Hi ha el talent d'estar conscient del teu cos, però hi ha el talent de saber escoltar què passa també fora, hi ha el talent de poder escoltar per dins i per fora, hi ha la cosa tècnica, física. Vull dir que tu pots ser molt rígid físicament com a adult, però tenir, no sé, un grau de profunditat que un nen, per exemple, potser està jugant, o al revés, vull dir que no depèn de l'edat. S'estudia, normalment pots anar a una escola i pots tenir un professor, algú que t'acompanyi. No sé, no m'agrada classificar molt edat i on, sinó que, si tens la sort de trobar algú que et vulgui acompanyar, no tens per què anar a una escola, tampoc. Jo veig que mai ha estat un instrument només clàssic. Potser el que entenem com a violí clàssic sí que era fa molt temps com molt elitista, però ara la majoria de gent que estudia clàssic amb el violí o instruments de corda fregada o en general toquem molts àmbits i molts estils. Llavors tu pots tenir la carrera de clàssic, com és el meu cas, però realment un cop deixes enrere la formació i celebres que no hagis sortit fugint de l'educació clàssica, quan fas el pas de dir, ostres, tot això que tinc són eines i desaprens d'alguna manera tot el que has après, llavors et venen ganes de fer jazz, rock, pop o col·laboracions o fer la teva música, escriure la teva música, no? Perquè al final, quan estàs acostumat a l'educació clàssica, el que t'ensenyen és a reproduir uns patrons que estan com molt ja matxacats i ho has de fer d'una certa manera, hi ha com moltes normes. Quan tu vols seguir i creus en la música com a tal, no només com un llenguatge clàssic, has de desaprendre com per trobar què és el que tu vols transmetre, no? Més enllà dels patrons que hi ha escrits. I el clàssic, per desgràcia, hi ha molts professors que això no et deixen lliure en aquest sentit. Llavors, si això no acaba amb tu i tens tanta força com per seguir, doncs llavors tens aquestes ganes de dir, vaig a tocar diferents. De fet, el violí al carrer crec que té igual de pes o més que el clàssic. La gent autodidacta que ha tocat el violí a Grècia, els zingars, tot... O sigui, el violí és un instrument que té com molts matisos i molts recursos que jo no diria que és només un instrument clàssic, al revés. Sí. Doncs mira, és una bona pregunta perquè jo soc mare de 2 nenes i des que estaven al meu ventre els explicava contes. De fet, venia aquí, que la Rosa em deia però si estàs embarassada i jo ja llegint contes i em vaig fer una biblioteca. O sigui, el fet d'explicar contes en veu alta és una cosa que em ve des que vaig néixer perquè jo ho vaig rebre així, llavors al final et surt. I m'agrada molt inventar-me contes. Quan tenen alguna situació de la seva vida que els hi costa gestionar, m'invento contes i a través del conte arribo a elles d'una manera que jo com a mare, amb les meves opinions, potser no arribaria. Llavors, crec molt en aquesta màgia, en aquesta manera de fer, i em va venir molt de gust fer alguna cosa, crear alguna cosa per explicar contes a nens que tinguessin ganes de sentir-lo. I com que també tinc ganes de seguir caminant amb el violí i poder compartir això que faig, va ser com barrejar-ho. I al mateix temps l'anhel immens que tinc de natura, de relacionar... Clar, jo penso que els que toquem instruments i són de fusta, la fusta està viva, o sigui, la fusta es mou, canvia el clima, es mou, vibra, tu sents la vibració de l'instrument. Llavors, era una mica les ganes de dir als nens, és que és molt fascinant això que està passant, i ells igual no tenen tant contacte amb instruments així acústics i ara estem en un moment com diferent, que igual no es fan coses tan manuals, que els nens no juguen tant a fabricar, a crear, a muntar, no? I llavors vaig agafar tots aquests ingredients i dir, escolta, crea una història, muntem un violí entre tots, que vegin que cada part ve d'un arbre, que cada part...
I jo mateixa estava com gaudint-ho tant que dic, doncs endavant. I llavors la proposta és això, compartir això. Si voleu sentir una miqueta més del violí i venir a compartir una estona, esteu tots convidadíssims a venir al taller Conte del violí i el bosc màgic i sobretot, veniu amb ganes de jugar.